Bona tarda, regidors i regidores. Com deia abans l'alcalde, el que presentem avui i portem a consideració d'aquest ple és el projecte Entorn sense fum. Aquest és un projecte que neix de l'Agència de Salut Pública de Catalunya i que té l'objectiu de prevenir l'inici del consum de tabac en infants i joves. Tot i que aquest sigui el seu principal objectiu, és un projecte que fa molt d'èmfasi amb els adults, és a dir, amb el comportament, amb les conductes fumadores que puguin tenir les persones adultes. No ens estendrem ara, tots sabem el que pot arribar a ser perjudicial el consum del tabac, les conseqüències que comporta a la gent que és fumadora, però també a la gent que conviu en entorns on hi ha persones fumadores. I el que fa molt d'èmfasi aquest projecte és precisament a fer una prohibició de fumar, no només, cosa que ja tenim regulada des de fa molt de temps, a les instal·lacions de qualsevol tipus, sinó que també a l'entorn d'aquestes instal·lacions, llocs molt freqüentats per infants i joves, doncs el que fa aquest projecte és també prohibir aquestes conductes fumadores. D'aquesta manera, fem èmfasi en un tema molt important, que l'evidència de tots els estudis ens confirmen que una de les millors estratègies per prevenir que els infants i joves tinguin més endavant o en el present conductes fumadores és que no normalitzem aquesta conducta, no normalitzem aquesta pràctica, no normalitzem aquest hàbit. Per tant, una de les millors maneres de fer-ho és que els entorns que freqüenten, com poden ser centres educatius, equipaments esportius, equipaments culturals, llocs on són freqüentats per infants i joves, no tingui visualització o no es pugui visibilitzar aquesta conducta fumadora. Per tant, el que fem aquí és sumar un projecte més amb aquesta lluita contra el tabac i, per tant, fem molt d'èmfasi a que aquesta conducta no es normalitzi en aquests espais. Tenen més detalls de la proposta, que em sembla que anava adjunta amb la documentació del ple. També veuran que no només el que persegueix aquest projecte és una senyalització d'aquests entorns, sinó que el que també ofereix a tots aquells centres que s'hi vulguin adherir a partir d'ara, a partir de la seva aprovació, un llistat de recursos, una sèrie de recursos a la seva disposició. Algun d'ells ja els estan utilitzant a dia d'avui, alguns centres educatius, per exemple, perquè puguin, no?, continuar amb aquesta lluita contra el tabac. Moltes gràcies. Perdonin. Moltes gràcies, senyor Sellabona. Per part del grup de la CUP, la senyora Adriana Roca, endavant. Ja l'he vist, ja. No, en aquest cas hem estat mirant el projecte, com ha dit el senyor regidor. Hem vist que el cost que té només l'Ajuntament són 2.500 euros i que van destinats únicament a fer difusió amb cartells, fulletons, no intervindrà de cap altra manera, perquè llavors les entitats s'hi podran acollir, és a dir, les escoles, els instituts, agafaran com els recursos educatius, agafaran aquests recursos, els faran teus els projectes, aprofitant que ja siguin de l'Agència de Salut Pública o sigui de la Diputació qui ofereix aquests recursos, se'ls faran seus i els faran. Per part de l'Ajuntament només és això, fer la difusió. Llavors, en aquest cas, per exemple, les entitats esportives, també s'hi arribarà per part de l'Ajuntament a informar-los, o els centres cívics, que ja no només, ja no dic educatius, anar més enllà. Aquest també hi arribarem. Quins més ens havíem apuntat? Ah, sí, després també havíem pensat, nosaltres no sé si també queda recollit a l'entorn sense fum, el tema dels comerços dedicats a venda de material, per exemple, esportius, o que estiguin vinculats amb la salut, també es podria arribar en aquests comerços i que tinguessin aquesta informació, que també fessin difusió i aprofitar, ja que també són entorns que són visitats, en aquest cas, com hi ha venda de material esportiu per infants o per adults, doncs també intentar incloure'ls aquí en aquest lloc, en aquest projecte. I, finalment, i com sempre diem nosaltres, l'avaluació i l'impacte del projecte, a veure si també com esperar per part de l'Ajuntament per veure com ha arribat el projecte de l'entorn sense fums. Gràcies, senyora Roca. Senyor Guix. Sí, senyor alcalde. Doncs celebrem que avui en aquest plenari arribi aquest projecte, aquesta proposta de projecte, doncs que ens satisfà i que alguns instituts o algunes escoles de la ciutat ja a temps que l'havien reivindicat. El que passa que sí que ens quedarien algunes coses per lligar, com ha dit també la regidora de la CUP, potser és dir quin és el procediment que seguirem ara, a partir d'ara, perquè això es porti a terme. És dir, entenem que, com s'ha fet a l'Hospital d'Olot, hi ha una línia verda que limita l'espai sense fum i hi ha un cendrer, hi ha la part exterior d'aquesta línia verda, i això la gent a vegades ho pregunta, no sap què vol dir, però bueno, la gent va aprenent. Això també suposo que hem de fer-ho en els centres,
i per tant s'haurà de començar a apuntar, delimitar, posar un cendrifor d'aquestes zones, etc. I després també el que ens preocupa és qui portarà el control exactament d'això, no? Quan la gent hi hagi persones, usuaris que incompleixen la normativa, quins mecanismes podem arbitrar o si podran arbitrar per controlar això o quines sancions s'hauran de posar si és que va de fer, no? Per tant, doncs, bona iniciativa, votarem a favor i estem contents que avui aquest plenari ja tingui això. Gràcies, senyor Guix. Senyora Laila Gamotxe, té la paraula. Sí, Anna, perdona. Gràcies. Bueno, jo seré molt breu per no repetir una mica el que s'ha estat dient fins ara i faré res, un parell de petits apunts. I és que tothom, no, estem d'acord en que no hem de permetre fumar els nostres infants, els nostres joves, doncs perquè és perjudicial per la salut, per les malalties, per les morts enregistrades, no, tot el que explica el projecte. Però, en canvi, no sempre tenim aquesta sensibilitat, no?, quan es tracta de protegir-los de l'exposició involuntària, no?, al fum de tabac. I, per tant, també entenem que cal treballar molt aquest aspecte, no? Per l'altra banda, els joves, la majoria dels casos, una mica assenyalant el que deia el senyor Sellagona, són una reproducció, no?, calcada i exacta a nosaltres mateixos, no?, els adults. I moltes vegades hem sentit que ells aprenen per imitació, cert, no? I és molt bo poder no fugir d'aquest grau de responsabilitat que ens pertoca com a pares, com a mares, com a mestres, com a professors, com a educadors i fins i tot com a institució, no? I tothom sabem que ells des de ben petits doncs enregistren les formes de fer. No és tant el que els hi diguem, sinó el que fem, no? I per tant, quasi bé que podríem concloure en què no calen grans discursos, sinó educar l'exemple, no? I, per tant, ens sembla una molt bona proposta i un bon projecte de l'Agència Pública de Salut. I està molt bé que ens hi adherim, no?, com a Ajuntament, i, evidentment, que hi votarem a favor. Llavors, també volíem fer una petita suggerència en quant al model dels rètols, no?, que hi apareixen al projecte, que, si no són definitius, nosaltres pensem que podríem fer com una proposta a l'Escola d'Art o d'Expressió, doncs, perquè ells puguin fer una proposta de rètols. Això és tot. Molt bé, moltes gràcies. Regidora, senyor Sellabona, vol comentar les intervencions? Sí, intentaré anar donant respostes, si em deixo alguna cosa. Diria que ho he notat tot, però si no m'avisen i intento contestar-ho. Començant per alguna de les preguntes que feia la senyora Roca. Ara tenim un pressupost inicial, és sobretot encaminat de cartelleria i senyalització d'aquests entorns. És aquesta inicial. Com ha vist el projecte, hi ha un recull de recursos, no tots municipals. N'hi ha que hi ha centres que ja estan utilitzant, com per exemple hi ha projectes com el Sigues Tu, no?, que està funcionant molt i molt bé al nostre territori des de fa molts anys a molts instituts i escoles de la ciutat. Per tant, ara inicialment sí que vull deixar clar que aquest serà un desplegament progressiu, perquè, com els deia abans, penso que l'interès, i recuperant una mica la idea que també traslladava ara, no?, la senyora Laila, que una mica la idea no és simplement instal·lar uns cartells, no és simplement marcar una zona, com deia el senyor Guix, i que la gent no entengui massa bé què els estem demanant o què volem transmetre amb aquests cartells, amb aquesta senyalització, sinó que sigui des del convenciment dels equipaments, dels centres educatius, dels equipaments esportius, ho demanen, que tinguin el convenciment de que volen fer aquesta contribució, es volen responsabilitzar juntament amb nosaltres de fer passos endavant amb aquesta lluita contra el tabac. El que comentava dels comerços, la nostra idea és fer-ho de manera progressiva. Ens agradaria, i tenim el convenciment que hem de començar, perquè també les primeres demandes ens van arribar d'aquests centres, pels centres educatius de la ciutat, fer-ho també amb els equipaments esportius de la ciutat, començar pels equipaments esportius municipals. Pensem que una següent fase ha de ser també abordar els equipaments culturals, equipaments culturals on també, com pot ser la biblioteca, amb molta afluència d'infants i joves. Per tant, també pensem que és un equipament sensible on actuar-hi, i no ens sembla una mala idea el plantejament que feia d'identificar alguns comerços, aquests més vinculats amb temes de salut, d'activitat física, fins i tot, si més no, per fer-los extensiu el projecte, que el coneguin i perquè en siguin coneixedors i valorin si realment ells també volen donar-nos un cop de mà, que entre tots i totes fem front a aquesta lluita
contra el tabac. I en relació a l'avaluació, seguim amb la tècnica, en aquest cas amb l'Isabel, amb la tècnica de salut pública del Sigma, que és qui anirem fent el seguiment. A més, serà, evidentment, un seguiment d'aquesta implementació. També és molt important que el coordinem amb tota la gent de l'àrea d'informació del territori perquè tinguem identificat i de manera actualitzada on tenim aquestes àrees d'entorn sense fum i ho tinguem sempre molt ben actualitzat. I després el seguiment serà també conjunt. Una, també haurem de veure quina és aquesta implicació, és a dir, aquests centres que es volen acollir, quin, més enllà de senyalitzar una zona, més enllà d'agafar aquest compromís de que volen un entorn lliure de fum o sense fum, què més han fet, quin treball s'ha pogut fer, quin treball s'ha pogut fer a nivell de tutories. I, evidentment, vostès saben que no ho podem fer perquè té un cost molt important, molt elevat, però intentem fer-ho de manera periòdica en el temps, que són els estudis, com es va fer, si no recordo malament, ara fa un parell d'anys, de consum de drogues o també de consum d'alcohol i de tabac, i estava contemplat, i això ens dona molta informació de quina és l'evolució. És a dir, aquests projectes no tenen un impacte immediat, no es veu l'endemà d'implementar aquestes mesures, sinó que es veu al cap d'uns anys. I, per tant, sí que en posteriors enquestes que es facin, estudis que es facin en aquest sentit, també serà el moment de veure si amb la suma, no només amb aquest projecte, sinó amb la suma de tots aquests recursos, de tots aquests projectes, aconseguim, que és el que em penso que desitgem tots i totes, que cada vegada hi hagi menys fumadors i fumadores a casa nostra. El que deia el senyor Guix, i a partir d'ara de què? Nosaltres pensem, com ja he anticipat abans, que volem iniciar a implementar aquest projecte pels centres educatius. Pensem que hem de fer una presentació a la comunitat educativa. Pensem que un bon lloc per fer-ho és el Consell Escolar Municipal. Pensem que és un espai on tothom hi té representació. Hi ha tots els centres, hi ha les AMIPES, hi ha la comunitat educativa en bloc. I, per tant, pensem que és un bon lloc. Ja n'hem parlat, de fet, amb els tècnics de l'IME que gestionen el Consell Escolar Municipal, però en el moment que hi hagi l'oportunitat començar-ho a explicar i traslladar. Així mateix també ho farem a través dels responsables d'esports, doncs també ho farem amb els clubs esportius, traslladar-los que nosaltres, els que fan utilització de les instal·lacions esportives municipals, nosaltres estem convençuts a impulsar aquest projecte i com que són instal·lacions municipals es desplegarà aquest projecte, però sí que necessitem la seva complicitat, com he dit abans. La vigilància, que també era una de les preguntes, no? O com ho anirem controlant. Em sembla que aquí és molt important recuperar aquesta idea de responsabilitat compartida. Nosaltres hem d'estar a disposició d'aquells centres que ens diguin que els costa garantir el compliment, que tenen persones que no ho compleixen i, per tant, donar-los el suport en cas que això passi. I també necessitarem la seva complicitat, que són aquests centres que són els ulls, són les persones que veuen com funciona, són les que també ens aniran guiant per anar fent millores amb aquest projecte que neix avui, però que per res del món és un projecte tancat. I després, simplement per acabar, doncs dic que estic completament d'acord amb les reflexions que ha fet la senyora Laila. Simplement afegir que els cartells és una tipologia de cartells que és unificada i pensem que té un avantatge el fet de que sigui unificat perquè aquests cartells la gent ens els podem trobar a diferents municipis i, per tant, el que ens facilita és la interpretació d'aquesta senyal, d'aquest cartell. El que volem és que ens quedi clar el missatge i, per tant, pensem que el seu projecte que ens acollim i que ja ve la tipologia de cartell ja ve definida, el que sí que hem fet i que deixa llibertat per fer-ho, deixa unes franges, tant superior com inferior, i aquí sí que hi posarem doncs, els logos corresponents i el que sí que hi posarem, ja els hi avanço, és el d'Olot Ciutat Educadora perquè em sembla que té molt de sentit. Moltes gràcies, senyor Sellabona. Algú més vol intervenir sobre aquest punt abans de portar-lo a votació? No? Doncs portaríem el projecte Entorn sense fum a aprovació. Vots a favor? S'aprovaria, per tant, per unanimitat. Moltes gràcies.